Derrota clara del Lleida Esportiu davant un Hospitalet que va ser superior i que, a més, va saber aprofitar les errades que van cometre els blaus al llarg dels 90 minuts. Era un duel directe entre dos equips que lluiten per les places de play-off, però que presentaven dues dinàmiques ben diferents. Els de Celigrat venien de sumar 2 dels últims 12 punts, mentre que els visitants són segurament, a dia d'avui, l'equip més en forma de la categoria. Les primeres oportunitats de gol van arribar a través de Milla. L'Hospitalet, però, no va tardar en respondre i Barreda evitava el primer. El joc directe dels riberencs era un mal de cap per la defensa blava. Al minut 40 arribaria la jugada clau del partit. Fuster feia penal sobre Aro i era expulsat. Aridai no desaprofitava l'ocasió. Amb un home menys i 45 minuts per endavant, el repte de les remuntades esdevenia difícil pels locals, i és que en la segona meitat l'Hospitalet encara va trobar més espai entre la defensa blava. Els contracops eren constants i al minut 57 Salvador feia el segon. Amb tot en contra, els de Celigrat encara van tenir forces per reaccionar i Xupe, amb un xut des de la frontal, feia l'1-2. A més, Moyano era expulsat per doble groga i els dos equips es quedaven amb 10, però les esperances blaves es van esvair al minut 83. Un malentès entre Pau i Barreda l'aprofitava Aro per fer el tercer. Encara hi va haver temps per un gol més. El faria Canario des del mig del camp després d'aprofitar una errada en el rebuig de Pau. Amb un partit totalment controlat a la primera part, comets una errada com la que hem comès, de penal i expulsió 0-1, i després els 3 gols que hem vist. És que està clar que són errades greus i no entrenables, no controlables. Però també crec que un equip que cometi aquest tipus d'errades, lo normal és que perdi, no? Són jugades importants, puntuals, que tiren per terra tot el treball de l'equip. A partir d'ahir, espero que s'hagin juntat totes avui. La setmana que ve els de Celigrat visitaran un altre rival directe, l'Atlètic Balears.